va ser com una cortesia que ens donessin els documents uns dies abans, perquè amb això no pots treballar, no pots en uns dies mirar-te les coses bé i treballar-ho. Me'n recordo que també al començament, quan estaven en minoria a Esquerra Republicana, l'any enrere, quan estaven les ordenances, van dir: "Ah, de cara a l'any vinent començarem des del principi a treballar les ordenances una per una". Això no va passar. L'impost sobretot de les escombraries que patirem tots, tots els veïns de Sant Sadurní, i aquesta despesa, d'acord? Aquesta despesa per nosaltres és un ingrés per a l'Ajuntament, d'aquesta manera, bueno, doncs tota aquesta descompensació que tenia la traurà d'aquí, i una part també doncs anirà per inversions, que no són inversions més que el que suposo que acabar el que tenim. Jo penso que pujar impostos no és la solució, o no és l'única solució, o sí, seria l'última solució. S'hauria de buscar altres maneres. La primera, què fem? Quadrar despeses amb ingressos, que els ingressos que tenim. Tenim una despesa molt gran, és a dir, que jo veig molta despesa. Realment, clar, no podem tindre nosaltres un estudi, és a dir, et donen uns números i te'ls tens que creure, no? I menys amb lo que he parlat, en el temps que ens donen els números. No podem aprofundir més. Penso, jo què sé, la mateixa el tema de les escombraries, jo veig molt elevat el cost que tenim. És millor mantenir que no després tindre que fer una despesa molt gran. Després tenim unes instal·lacions per exemple, de tenis, allà estan, fetes malbé, amb ocupes, i ahí continuen. Es volia fer, jo vaig sentir que volien fer doncs, una licitació. Bueno, on està aquesta licitació? Mentrestant, aquelles instal·lacions s'estan fent malbé, i aquestes instal·lacions podrien ser també per fer esport. Més flors, més vida, perquè les flors, la neteja, les voreres i tot això endreçat, donaria més vida, més turisme a dintre, però més turisme, no més turisme per més turisme, sinó perquè no turisme, és que gent de Vilafranca, gent dels pobles del voltant vingués aquí perquè s'està molt bé i tenen doncs, bueno, una copa de cava, i tens un comerç obert, i és maco de passejar per tot el poble.